dius, soc ton pare, perquè tu soc ton pare. Però que t'has tornat boig, però què diu aquest tio? Aparta't, home! Fan un mercami? Ajuda'l. Fot fora, ovelles! Però què és això, fet gegats, els nassos? Ai, el capajama primer te'n vas. Mira que t'estan contra la colla, jove! El que faran, mascle? Acabaré guanyant jo!